No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem del matí a la nit. Tot ho recorda mentre es va estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte, encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles, i que ens perdona el cas senyor López Pico. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava, a voltes, un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment vessant-te, ara un muscle i després el passó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar revolcons entre besos i raps. Què vol qui faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca i ignorem moltes coses. Les estanques de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Car d'amants com nosaltres en som parits ben pocs.